Sant Salvador de Vilanova d'Espolla. Sant Salvador de Vilanova d'Espolla és una joia del romànic rural construïda al segle XII a la població de Vilanova d'Espolla, dins del municipi de la Torre de Claramunt. L'edifici forma part de l'Inventari del Patrimoni Arquitectònic de Catalunya. A vista d'ocell es poden apreciar els seus murs de pedra calcària i la senzillesa de la construcció. Una sola nau amb àbside semiesfèrica reforçada amb arcs faixons. A l'exterior destaquen els contraforts que sostenen la sagristia i la porta d'accés, i el campanar de paret amb dues campanes, situat a l'oest. L'església s'adossa al cementiri i a la rectoria i en un costat es connecta amb una casa veïnal. Al llarg dels segles, l'edifici ha sofert diverses reformes, com el sobrealçament de l'estructura i el canvi de coberta, sempre conservant l'encant original de la pedra i la teulada de lloses sota la teulada aràbiga actual. També es van modificar el campanar i l'absis amb espitlleres, que recorden la seva funció defensiva en temps passats. Els primers documents que en parlen daten de 1199, quan ja formava part del nucli vinculat al castell de Claramunt. Amb els anys, va passar de mans dels senyors de Camporrells als Foixà i va esdevenir església parroquial independent l'any 1867. Entre 1966 i 1982, l'edifici va ser restaurat gràcies a la tasca de l'arquitecte Bassegoda Nonell i el suport de la comunitat local, conservant així aquest testimoni viu de la història i l'arquitectura medieval al paisatge de Vilanova d'Espolla.